Hola amics del Club del Vi, us presento el blanc del mes de setembre. És un vi blanc que es diu Reserva de Gassac, elaborat pel celler Mas d'Aumàs. És un vi del Languedoc-Rosselló, però està, adscrit a la indicació geogràfica protegida de París-d'Erol. Això és la zona del nord de Montpellier i és una zona d'una plana, on hi ha la vall de Gassac. És allà on s'elabora aquest extraordinari vi blanc francès. Llavors, aquest celler és un celler que va iniciar l'activitat als anys 70, s'ha convertit en un referent dels grans vins del sud de França. Si més no, diuen d'ell que és el gran cru del sud de França, el vi superior, i elaboren vins blancs, vins negres, i llavors, el Reserva de Gassac porta les varietats de raïm de Chardonnay, Roussanne i Viognier. I fan d'ell un vi de textura, d'una entrada afruitada, d'acord? Llavors, dins dels seus vins, aquest seria un perfil una mica més lleuger, perquè són vins concentrats, amb potència. Aquí trobem entrada afruitada, com us he dit, lleugeresa dins d'una sedositat, d'acord? I acompanyada d'una acidesa amb un llarg recorregut, d'acord? Aquest punt cítric, aquesta nota també floral, fan d'ell un vi molt agradable, un vi que considero que es pot acompanyar molt bé de, per exemple, espaguetis frutta di mare, es pot fer un risotto amb ells, es pot fer un peix al forn, d'acord? Llavors, esperem que us agradi i això és tot. Salut!